el rebuig al terrorisme, el rebuig a la violència, la solidaritat amb les víctimes, el condol a les famílies de la tragèdia que ha succeït a Niça, a França, a més amb una jornada que és símbol per tots nosaltres de llibertat i de democràcia. La Festa Nacional Francesa, no ho hem d'oblidar, ha sigut sempre una referència pels demòcrates de tot el món i pels del nostre país en particular. I justament amb aquesta Festa de la Llibertat s'ha produït aquest greu atemptat a la llibertat que ha destrossat persones i famílies.